Bon dia, esmorzadors. Bon dia, esmorzadors. Avui estem així en Alberic, que he vingut al Tiradoret. Al Tiradoret. A tastar els seus esmorzars per als celíacs. I és normal, també. Però bueno, avui és un vídeo especialment dedicat per a la gent que és celíaca i no sap on anar a almorzar. Pues bueno, este vídeo és per a vosaltres. I així vos esperem en Alberic. Tenim unes tires de pollastre arrebossades en farina de cigró, aptes per a celíacs, i ahí també un trosset de formatge brie. Rebossat també. Rebossat, però apte per a celíacs. Bueno, tots els que sou celíacs aneu a al·lucinar, perquè de normal vas a un bar i no n'hi ha res, absolutament res, i llavors així, mira, formatge, tiretes de pollastre, anem a provar-les ja. Pues salseta. La salseta també és per a celíacs, també. Espectacular, està boníssim. L'ensalada també, pelallos per als celíacs. I els cacaus també. Cacaus per als celíacs. No, poca broma. Seria musiqueta de grella. Farina de cigró. Molt bo. El rebossat és finell i la veritat que està espectacular. Tenim l'entrepà Gran Pere. sense gluten, ¿no? El pa sense gluten. ¿Cómo está? Diferente. Bueno, anem allà. ¿Cómo notes el pa? Oh, sí que se nota. La mescla està molt bona. Però el pa sí que se nota que és sense gluten, tio. O sea, bueno, així de esmorzadors podeu observar el pa sense gluten i la veritat és que se nota molt. Ens està comentant José que este és dels millors pans, del pa de millor qualitat que tenen per a celíacs. I així neto se nota prou el que és la diferència d'un pa normal fet en forn o inclús precuit o el que siga, que el que és el pa, perquè al final la farina és diferent. Esta farina està feta aposta per a celíacs. També tinc que dir que el rebossat de cigró està molt bo. Sí, ahí sí que no se notava res, el rebossat de cigró, en les tires de pollastre espectaculars també. Para celíacos, ¿vale? Es un crocante de nocilla y una tarta de 3 jets. Chocolate blanc, dulce de leche y y este es el normal. ¿Qué le porta? Esa es una tarta de Oreo, un flan de café, un crunch, que son unas natillas en virutas de chocolate y un dulce de leche. Així tenim els postres per a celíacs, que és una torta de 3 llets i un crocanti de nocilla. A veure com està. Està molt bo, la veritat que no haurà notat la diferència si m'havien dit que era per a celíacs o no, així com en el pa sí, però la torta està molt aconseguida. Bueno, estem així... José i Lorena, no t'amagues, Lorena. Y coméntanos un poco, José, ¿cuándo se almorzar para celíacs? Pues sí, si algú és celíaco, así pot vindre sense ningún problema de res. És el temple dels celíacs, no? Així tinguem de tot. ¿Vale? Tinc una fregidora especial per a ells, farina de cigró i de tot. Que perfecte per ells i pa sense gluten del I el postre. I el postre, que és el principal, Espectacular. Important. Que ells l'han provat i crec que els ha agradat. I Coca-Cola cero para celíacos I també. cremae per celíacs també. Sense alcohol, sense gluten encara no trobat jo, Bueno, almorzadors, això, hasta la pròxima. Vinga, adeu.